I la insuficiència cardíaca és la primera causa d'hospitalització de les persones de més de 65 anys. Ara una nova aplicació mesura l'expectativa de vida en pacients amb aquesta patologia. Es diu BCN BioAquefa Calculator. És gratuïta i fa pronòstic sobre la vida dels pacients amb insuficiència cardíaca. La clau està en els biomarcadors que s'han d'introduir. S'aconsegueixen d'una anàlisi de sang que mesura l'envelliment, l'estrès i l'estirament de les cèl·lules del cor. L'aplicació, que també està en versió web, combina les dades i calcula els anys que li queden de vida al pacient. Mesurant dos biomarcadors que ens costen entre 20 i 50 euros, podem decidir si cal o no cal implantar un dispositiu mèdic, com pot ser un desfibrilador implantable, que costa entre 20 i 30.000 euros. A més de l'estalvi econòmic, el pacient pot rebre un tractament menys agressiu. La insuficiència cardíaca és la primera causa d'hospitalització de majors de 65 anys i la malaltia que més despesa genera. Un 17% de la gent gran la pateix. Noves fórmules de treballar amb el pacient i és bilateral. És dir, avui hem vist com el metge pot tenir més precisió amb el diagnòstic amb la insuficiència cardíaca, però també tenim cada cop més que el pacient pugui cuidar-se ell mateix. No? Alguns metges ja utilitzen l'aplicació. L'objectiu és instaurar-la a tots els centres d'atenció primària.